Se sol representar la justícia amb una dona amb els ulls embenats, perquè diuen que ha de tractar a tots amb igualtat i per això és cega, per no fer diferències. La idea està bé, però no és del tot precisa, perquè no és el mateix igualtat que equitat, però Déu, en la Bíblia, se'l representa en molts llocs com el que tot ho veu, com el que té els 7 ulls que recorren tota la terra. És un contrast, perquè aparentment no és una justícia cega, i jo m'alegro que no sigui cega, perquè Déu el que vol és tractar amb equitat, és a dir, el que molt necessita ajudar-lo molt, i el que necessita menys en una àrea, doncs ajudar-lo menys. Cadascú en funció de la mesura del que necessita i en el que necessita. Per això Déu se'l representa com el que tot ho veu, tot ho observa, tot ho analitza, perquè ell vol tractar a tots amb equitat. A qui li falta molt, donar-li molt, i al que li falta poc o una altra cosa, donar-li just el que necessita. Te n'adones que el Déu que tenim ho veu tot.